però també altres agents, com poden ser els meteoròlegs, les associacions de defensa forestal, naturalment els altres cossos públics de seguretat i naturalment doncs, en certa mesura gran part, tota la població, especialment la població que viu en zones rurals, que els incendis suposen per ella un problema al saber. Règim, no els hi haig d'explicar jo, però el règim climàtic de la zona mediterrània és particularment procliu en aquest tipus de fenòmens i els afavoreix perquè acostuma a tenir estius molt secs i temperatures del mar molt altes i aquestes coses que afavoreixen, aquest clima que afavoreix aquest tema. Des del punt de vista de la Universitat Menéndez Pelayo i del Centre Ernest Lluch de Menéndez Pelayo, per nosaltres, que creixentment tenim la vocació de no ser sols una escola d'estiu per a estudiants, que cada cop ho són menys, sinó de ser una escola de formació al llarg de la vida per fer aquest tipus de cursos i jornades de duració curta dirigida a professionals, aquesta és una gran oportunitat de fer aquesta funció. Perquè farem una plataforma on professors de bon nivell poden oferir una perspectiva una mica diferent de la que s'ofereix en els cursos de reciclatge específics dels professionals, dels treballadors de cada sector, perquè aquí podem posar en comú la perspectiva de diferents sectors, de diferents, i diferents perspectives, no? La científica, la professional, l'experiència dels professionals que treballen sobre el terreny, l'experiència dels científics que investiguen sobre la qüestió, i això no sempre és la perspectiva dominant en aquest tipus de jornades. Bé, no m'extendré més. Hem de dir que per nosaltres és un goig poder seguir treballant en aquest tema i esperem poder-ho fer en els propers anys, perquè és un tema de futur i que a més ens sembla que creixentment hem d'anar anirà preocupant més a la societat. I sense més que desitjar-los que les jornades siguin molt profitoses, agrair moltíssim la presència del conseller. Sabem que pel conseller és un esforç ha vingut avui aquí perquè té una agenda complicada i moltes altres preocupacions, però li agraïm molt que estigui amb nosaltres. I sense més, dono la paraula al director del curs, el senyor Jordi Vendrell, perquè ens expliqui una mica el programa abans de procedir a la inauguració oficial que ens farà el conseller. Davant, Jordi. Gràcies, senyor director acadèmic, honorable conseller. Bon dia i benvinguts. Buenos días y bienvenidos. Com a discurs, primerament vull agrair la participació, especialment a tota la gent que ve de fora, de l'estranger. I és que l'objectiu principal de les jornades és nosaltres que servir d'eina per als professionals de tots els àmbits que treballen en incendis forestals. Aquestes jornades volen establir un punt de trobada, un nexe d'unió en l'àmbit euromediterrani entre tota la comunitat d'incendis forestals. En definitiva, tots els que ens trobem avui aquí, entre ells bombers, directors d'extinció, empreses desenvolupadores de noves tecnologies, experts en la psicologia d'equips de treball, investigadors en l'àmbit forestal i de l'ecologia, gestors i legisladors, periodistes i llarg, etc. Tot això per donar resposta a problemes i necessitats comuns, promovent la cultura de l'aprenentatge continu en seguretat i eficàcia de treball. I és que els últims anys i dècades hem vist com l'augment de la intensitat i virulència dels incendis, l'increment en freqüència i persistència dels episodis de risc, l'entrada en risc de zones no habituals, així com incendis de quarta i cinquena generació en zones urbanes, porta bàsicament a un canvi de paradigma en els incendis forestals, passant d'un fenomen, com sabeu, d'afectació i conseqüències locals en el passat, actualment en un fenomen d'escala global amb implicacions supranacionals. Aquest nou paradigma de fenomen d'escala global d'implicacions supranacionals comporta donar respostes contundents des de tots els àmbits per cobrir necessitats del treball operatiu, però també per cobrir les demandes socials que provenients de la societat civil. No només des del món estrictament operatiu, sinó des del món del desenvolupament i la recerca, des del món de la prevenció i la gestió, sobretot per encaminar-nos cap a vertebrar un territori i un paisatge més resistent als incendis forestals. I és que aquestes noves eines han de passar per establir canals de comunicació i intercanvi d'experiències operatives i de projectes de recerca
entre les diferents àrees de clima mediterrani del planeta, moltes vegades amb problemes i reptes similars. Accions, o moltes d'aquestes que de fet ja s'estan duent a terme i que amb aquestes jornades el que volem és posar encara més de manifest. I és que, com he dit, amb aquestes jornades es pretén capitalitzar encara més tot el coneixement existent en incendis forestals a casa nostra i en especial a l'àrea mediterrània i facilitar-ne la transmissió, no quedant-se restringit únicament a professionals d'un sector. Només així aconseguirem tenir una visió global, profunda i transversal per donar respostes des de tots els àmbits. Ja per últim, ja acabo, volia agrair el suport i la feina feta des de la CUIM, també des de l'Institut de Seguretat Pública i molt especialment agrair el suport i la gran feina feta per tots els companys de la Fundació, i és que davant de les adversitats del moment segueixen creient i empenyent en un projecte comú perquè fa 2 anys i mig 60 fundadors van creure en iniciar aquest camí i els hi devem, i perquè portem el nom que portem i per nosaltres representa tot allò en el que creiem. Gràcies i benvinguts. Molt bé, té la paraula el conseller per inaugurar el curs. Moltes gràcies. En primer lloc, molt bon dia a tothom, senyor Joan Fuster, director acadèmic de la Universitat Internacional Menéndez Pelayo, senyor Ramon Parés, director de Bombers, senyora Núria Aymerich, director de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, senyor Marc Castellnou, senyor Jaume Costa, senyores i senyors que ens acompanyen, i particularment aquelles persones que ens acompanyen de més lluny, que han fet l'esforç, han tingut la voluntat de compartir amb nosaltres unes jornades per aportar-nos el seu coneixement, per poder intercanviar opinions. Per tant, tots aquells, no només evidentment els de casa, que sempre som benvinguts, sinó totes aquelles persones que des de Nova York, passant per Algèria o gent de la FAO o de València o d'Extremadura, d'una altra manera, he vist en el programa avui, doncs al llarg d'aquests dies ens acompanyaran i amb els qui podrem compartir doncs aquesta reflexió. Permeti'm amb una primera paraula d'agraïment a la Fundació Pau Costa per donar-nos, i a l'empara de la Universitat Internacional, en aquest cas, per donar-nos la possibilitat de, durant 3 dies, de fer aquesta reflexió, que és una reflexió important. Es parlava de canvi de paradigma. Canviar de paradigma no és una cosa senzilla ni simple, vol dir haver de canviar moltes coses. Ens trobem certament en un entorn substancialment diferent del que ho era fa 30, 40, 50 anys en relació als nostres boscos. Ara, per veure què és el carbonet, s'ha d'anar, em sembla que és aquí sota el Montseny, un cop a l'any o cada 2 anys, a la Fira de Sant Pons, si no vaig errat. Doncs la gent de Cànoves i Samalús fan carbonet, ara ningú sap què és fer carbonet, parlo per un ús concret del bosc que es feia en aquells moments. Ara el bosc ha canviat i molt. Ha canviat i molt la manera com el gestionem, això té conseqüències evidents, ha canviat i molt la manera com ens hi aproximem. Hem passat a concebre el bosc molt particularment com un espai de lleure, com un espai en el que doncs hi podem transitar d'una o altra manera pels seus camins. Això fa doncs que moltes vegades primem molt més la neteja de camins i oblidem molt més el que hi ha darrere en el conjunt de les masses forestals. Per tant, ha canviat la manera com la societat s'interrelaciona amb el bosc en els últims anys, i tot apunta doncs a que, malgrat molts esforços que s'hauran de fer, aquest certament ja ha estat un canvi de paradigma. Per tant, són moltes les estratègies, són moltes les polítiques, i és molt encara la reflexió que ens falta per fer, i per això l'agraïment a la Fundació Pau Costa, que ens permet fer aquesta reflexió de com afrontem aquests canvis tan substancials, tan substantius. Hem passat de tenir un bosc que era doncs productor i que, per tant, perquè tenia un valor econòmic des del punt de vista energètic, des d'altres punts de vista, que era gestionat i que, per tant, doncs teníem uns boscos raonablement nets, accessibles, si em permeten l'expressió, endreçats, a tenir uns boscos que, malauradament, perquè no hi ha rendibilitat econòmica, i això tampoc hem de tirar la tovallola, perquè no hi ha una rendibilitat econòmica com si era fa 40, 50 o 60 anys, i perquè hi ha hagut un despoblament doncs de l'àmbit rural, perquè hi ha hagut un creixement de les masses forestals, contràriament al que moltes vegades la gent pugui pensar, el bosc està creixent a casa nostra, només cal veure tots els estudis del CREAF per ser-ne molt conscient, i els mapes de cobertes. Tot això ha canviat molt, i per tant nosaltres ens hem de resituar. No és una reubicació, no és una resituació fàcil.
quan els deia que no podem tirar la tovallola en relació doncs, a molts aspectes de la gestió, ho dic molt conscient del que estic dient, no? Hi ha esforços en aquest moment importants per part del govern de Catalunya de poder valoritzar tota la qüestió energètica dels nostres boscos, poder treure tot aquest valor que és una garantia no només de produir energia amb recursos evidentment propis, sinó també té aquesta derivada doble, en doble sentit. Per un costat de manteniment doncs de la qualitat dels nostres boscos i per l'altre de generació d'economies doncs, disperses arreu del territori. Per tant, qualsevol aproximació a la matèria que fem és sempre polièdrica i sempre molt multidisciplinar, no? També aquestes jornades fan aquesta aproximació. Aquestes no són unes jornades de bombers que ens miren portes endintre, sinó que s'obren. I a mi em sembla un valor molt important que aquestes jornades estiguin concebudes com això, com unes jornades que sí, evidentment, perquè sou els professionals doncs, de la gestió de l'extinció d'incendis, els bombers, per tant, són la part principal, però en cap cas s'ha pretès que fos una jornada, si em permeteu l'expressió, endogàmica, sinó que s'obre a perspectives molt i molt diferents. A perspectives tan diferents com l'aproximació que es pot fer des de l'àmbit de la psicologia o la perspectiva des de l'àmbit de la comunicació, no menys important entre molts altres, no? Segona reflexió, el problema, perquè ho podem conceptuar així, d'aquest camp que ens genera aquest canvi de paradigma, no ens el genera per bé i per mal, només a Catalunya. Jo crec que aquest és un paradigma, un canvi que es dona arreu de la Mediterrània pel cap baix. Podríem fins i tot extrapolar-ho a altres latituds, però en qualsevol cas aquest és una evidència a la Mediterrània, al sud d'Europa, al nord d'Àfrica, que estem en aquesta situació, en aquest paradigma. Per tant, és bo que hi he vist doncs, la nòmina de les persones que d'una altra manera intervindran, que des de diferents latituds d'aquest sud d'Europa, d'aquesta Mediterrània, reflexionem conjuntament, intercanviem experiències sobre aquest fenomen que és compartit, per bé i per mal. Per bé en el sentit que podem intercanviar experiències, per bé en el sentit que podem intercanviar coneixement, que podem mútuament enriquir-nos, que podem contrastar doncs, experiències, intents, els uns més reeixits, els altres potser no tan reeixits, però en qualsevol cas ens permet aquesta aproximació, no? Jo crec que aquest canvi de paradigma té, per un costat, doncs, aquest distanciament, o més que distanciament, aquesta mirada diferent que es fa sobre el bosc des de la societat moderna actual, i en té una altra de raó profunda, que d'una altra manera també doncs, tindrem ocasió de reflexionar al llarg d'aquests dies, que és tot allò que fa referència al canvi climàtic. Ara he saludat el Marc, ens veiem avui fa 8 dies a Vilopriu, i em deia en un punt de, no diré d'esglai, però sí de serenor i severitat, que havíem de declarar, i així ho vam fer, doncs, l'Alfa 3, avui fa 8 dies, eh? no estem parlant de grans estiu, no? Avui fa 8 dies, a Vilopriu vam declarar l'Alfa 3, vam tancar massissos, perquè estàvem en un elevadíssim risc d'incendis forestals. Avui, 8 dies encara no passats, tenim doncs, emergència amb la qüestió de l'Inuncat, i han passat només 8 dies i estem en la mateixa estació meteorològica i és el mateix país i estem a 60, 70, 80 quilòmetres d'aquesta realitat, no? Per tant, també hi ha una qüestió no només de com ens relacionem amb el bosc, de tot allò que ha canviat, que és molt, sinó també molt particularment que és evident que estem subjectes a un fenomen profund, a un fenomen que ve de lluny i que, doncs, evidentment, anirà tenint continuïtat, que és el fenomen del canvi climàtic, que no podem obviar en qualsevol de les anàlisis que fem i que té doncs, expressions extremes. No és normal que el 4 de, o que el mes de novembre doncs, a Girona tinguem una humitat del 4% i portem 45 dies sense ni una gota d'aigua. Això són expressions d'aquests episodis doncs, de canvi climàtic d'una altra manera extrems, no? La confluència de tot plegat ens posa en una situació que ens obliga a reflexionar. Ens obliga a reflexionar, evidentment, respecte a allò que és l'extinció, que és pròpiament doncs, una de les principals feines que, doncs, que com a cos, en aquest cas de bombers, tenim la responsabilitat, però també, sense desatendre-la aquesta, quedi meridianament clar, però també sobretot allò que sigui la prevenció.
I la prevenció doncs, passa per assumir doncs, que hi ha realitats que han canviat substancialment, profundament, aquestes dues particularment, la manera d'entendre, de relacionar-los amb el bosc i tot el canvi climàtic, que és una qüestió profunda i que està doncs, canviant també moltes qüestions, són aspectes que d'una o altra manera hem de relacionar. A mi em criden l'atenció algunes xifres que em feien arribar en relació als grans incendis forestals. Hi ha una xifra que de ben segur un auditori tan privilegiat com aquest probablement coneix, però permeti'm que la recordi. No? El 99% dels incendis forestals ens afecten un 20% de la superfície total cremada. No? I l'1% restant, que serien els grans incendis, percentualment és un 1% respecte a tots els incendis que d'una altra manera ens generen doncs, l'actuació, aquest 1% restant afecta el 80% del territori. I aquest 1% restant que afecta el 80% del territori, que n'hem tingut mostres el 86, 94, 98, el 2003, el 2005, o l'any passat mateix, el 2012, amb el gran incendi, en aquest cas a l'Empordà, necessitem quelcom més que no pas una capacitat, que també la necessitem, quedi molt clar, d'extinció. Només amb un esforç des de la perspectiva de capacitat d'extinció no podem fer front a aquest 1%. Ho vàrem viure ara fa un any a l'Empordà, ho vàrem viscut en altres ocasions, segurament alguna de les quals és la que ens porta precisament avui aquí. És la que ens porta precisament avui aquí en la memòria també del Pau Costa i de les persones que ha estat la llavor de la creació precisament d'aquesta doncs, fundació que fa per segona vegada, jo me'n felicito i els felicito, doncs, aquestes jornades. No? Jo crec que tot això passa doncs, per una aproximació, evidentment, multidisciplinària, i quan dic això no entenguin que és que el departament doncs, d'una altra manera vol passar responsabilitats, nosaltres tenim i assumim, evidentment, la nostra, però calen respostes sobre la valorització doncs, energètica dels nostres boscos, per aquesta doble perspectiva, per generació d'economia doncs, en els àmbits rurals, també per la necessitat doncs, de poder gestionar i recuperar allò que anys passats havia estat el nostre bosc, que també era una font de producció d'energia i, per tant, que això ens permetia tenir els boscos nets. D'altra manera, no ho podrem fer. No podrem sustentar sobre pressupostos públics exclusivament la neteja dels nostres boscos. Si no som capaços de treure algun tipus de rendibilitat, és materialment impossible, més en els temps, i que vostès ho coneixen perfectament bé i ho pateixen, com el que més doncs, les servituds pressupostàries no permeten doncs, afrontar moltes vegades allò que en consciència som plenament conscients que caldria fer, que és doncs, fer aquestes polítiques respecte als boscos. Jo crec que passa no tant pel capítol pressupostari com pel capítol de reorganitzar, de replantejar molts aprofitaments, en aquest cas parlo d'energètics, no té per què ser exclusivament energètics, sense canviar allò que no canviarem, perquè no està a les nostres mans, si més no a curt termini, o està des d'una altra perspectiva, sent responsables en molts altres àmbits, tot allò que fa referència al canvi climàtic, i tampoc està del tot a les nostres mans canviar doncs, aquesta manera diferent com ara es mira el bosc en relació al que es mirava fa 30, 40, 70 o 100 anys. No? En qualsevol cas, i amb això acabo, abans es deia que jo tenia una agenda molt ocupada, els asseguro que aquestes són unes jornades que ens interessen i ens preocupen molt. En l'ordre de preocupacions, això està entre les primeríssimes preocupacions del departament. Per tant, motiu de més per agrair a la Fundació Pau Costa, per agrair a la Universitat aquest espai que ens donen en aquest temps curiós, insisteixo, fa una setmana, Alfa 3, per un costat, avui Nuncat activat, aquest és el temps climatològic en aquest sentit que ens ha tocat viure. Aquests són els temps des d'una altra perspectiva, des de la perspectiva del canvi doncs, de percepció, d'ús, de concepció del nostre bosc que ens ha tocat viure, i aquests són els temps, els uns i els altres, els que hem de ser capaços de donar resposta. Per tant, gràcies a tots aquells que prendreu part activa. Estarem atents, molt atents, a quines siguin les conclusions, les aportacions, que ens enriquiran i que ens ajudaran doncs, a anar traçant doncs, aquest repte i aquesta capacitat que ha de tenir qualsevol administració, evidentment també la nostra, qualsevol govern, evidentment també el nostre, d'adaptació constant a situacions que són canviants, més quan aquests canvis no són conjunturals. Aquest no és un problema conjuntural d'un moment, d'un any, de dos anys. Aquests són canvis realment profunds. Per tant, requereixen respostes estructurals profundes. Gràcies a la Fundació, gràcies a la Universitat, gràcies a tots vostès i molt particularment, sé que m'entendran els que som de casa, aquelles persones que ens acompanyen doncs, des d'altres latituds, distants però no distintes de les nostres. Moltes gràcies i bon dia.